Senyores i senyors, benvingudes i benvinguts a l'auditori de la Societat Musical Instructiva Santa Cecília de Cullera. En 5 minuts començarà la representació. El grup artístic posarà en escena l'obra de teatre Ací no paga ni Déu. Aquest divertit vodevil polític fou escrit pel Premi Nobel de Literatura Darío Fo en 1974, en plena crisi del petroli. Quasi 50 anys després, ens trobem en la mateixa situació amb els esdeveniments polítics, socials i econòmics que estem vivint. L'obra parla dels ciutadans indignats, concretament dues mestresses de casa que han decidit practicar la desobediència civil, robant menjar a supermercats que pugen els preus sense parar durant una crisi econòmica. Aquesta representació va dedicada a la memòria d'Enrique Miralles Oliver, oncle d'Ivan Miralles, director del grup artístic d'aquesta societat. Preparen-se per a passar una bona estona i gaudisquen molt d'aquesta comèdia trepidant. No obliden que en el teatre hi ha text i, per tant, hi ha literatura. Recorden, apaguen els seus telèfons mòbils, que ací no paga ni Déu. Y si no
que és legal. Lliure mercat, lliure comerç i lliure competència. Amb la competència d'aquí, de vosaltres mateixa, vinga, va, que no pot ser. I vosotros consente, aguantamos, no, home, no. Has passat l'atracament, avança. Sí, no, ¿sabeu què vol dir? Que a partir d'ara els preus els ficarem nosaltres. Els mateixos preus de l'any passat. Ni un centímet, ni un! Sí, senyora! No pagaré! Llaves, ni demà ni mai! Jo no té botes, però botes. Vaig a cridar a la policia. En quin telèfon? En quin telèfon? En tallar la línia. Això venia del meu despatx que ve, per favor. Ai, això què passa? Acabes de tirar la ventana que per cada que tindrà també podria estar embarassada. Telefonats amb vosaltres. Però si no no toca la sang la lleva per la piscina. Que tancarà la presó! Assassí! Infanticida! Infanticida! Ai, per favor, quin numeret que heu muntat. Però al final, com s'acaba tota aquesta història? Pues al final l'encarregat ell ha deixat agafar tots els productes que volien i que es pagaren com volgueren, però elles se n'han anat sense pagar i agafar tot el que podien. No, espereu. Això ho sou bé. No, apareix no, que no podem fer això. Conxa. No pagarem! Així no paga ni Déu! Així no paga ni Déu! Així no paga ni Déu! Al final hem eixit corrents, ajudades per uns obrers que eixien de la fàbrica i ens han ajudat a pujar a l'autobús, fent un cordó per ajudar-nos a la policia a protegir-vos. Ai, quina meravella. Ai, Marta, ha sigut tan bonic perquè, mira, estaven tots junts, homes i dones, lluitant per una causa digna i justa contra els patrons. Ai, mira quin toc que s'han pegat que en algun supermercat ja han abaixat els preus. Ai, pues ben bé que heu fet. Però tu què li penses contar al teu home? Perquè jo aquesta això del carro cupó no s'ho creurà. Pues no ho sé, perquè com ell és un home tan legal, si s'avera que ve 4 mesos de lloguer, la llum, el gas i l'aigua, i no tinc diners... Ai, jo també veig 5 mesos de lloguer i per rematar encara no n'han de comprar. Ai, pues saps què dic? Que això s'ha acabat. Ala, i tu no sigues figa i emporta't alguna de menjar, dona. Ai, no, perquè si el meu Lluís s'entera que és menjar mig furtat, ai, em mata. Ah, a mi no em mata, perquè ho prohibís la llei. Però bueno, ell sempre diu que tenim que ser pobres, però honrats.
o si estava tot el veïnat comprant. Ai, mira, que ve el meu home Joan. Apa, amaga-teu i emporta-teu, espavila't. Ai, ahí. Buenas! Hola, Joan. Hola, Marga! Com va això? Molt bé. Ai, bueno, Joan, que ja no us veurem. Ai, adéu, Antònia. Ai, recorda Lluís. Chico, tu què fas a 6 hores tan pronte? Escolta, què li passa a Marga? Què li passa de què? La noto molt inflada per davant, té una panxa enorme. Ai, que serà la primera volta que ves a una hora casada amb panxa? Vols dir que està embarassada? Ei, home, si un no ho fa... Però des de quan? Si jo la vaig veure la setmana passada i no li noti res. I tu què sabràs? Eixes coses són així. A més, d'això ja fa una setmana. Escolta, que jo no estic imbècil. A més, el seu home no m'ha dit res. Ai, n'hi ha coses que no vegis contar-les a la gent. I mira, que ara serà una vergonya tindre un fill. Una vergonya no, però com de que t'ho contaré si ell no ho sap? Com que encara no ho sap? No ho sap, perquè ella no li ha volgut dir res, perquè ell diu que és massa pronte i que la tiraran de la faena. Entonces, per això ell li té a prendre la pastilla. I si es prenia la pastilla, com s'ha quedat embarassada? Ai, perquè ella és molt catòlica. I en un somni, el papa en polaco li va dir: Olga, tu lo prendes de pastilla, es un regal, te morirás. Ella, pues no se la prenia. Escolta, tu estàs bé del cap? La pastilla no li feia efecte perquè no se la prenia. El papa pel mig, ella en una panxa de 9 mesos i l'home en la fillereta, em pensé jo. Vinga, Antònia. Però, veure, com ella ho tenia que descobrir si ella s'envenava? Però jo li he de saber esperar. Marga, desenvena la panxa, dona, que m'asfixiaràs al xiquet. Fes bé, Joan. Sí, Antònia, has fet molt bé. Escolta, però què et passa? Pareix que estigues enfadat amb mi, Oh, no és per tu, és per la feina. Què passa? Doncs mira, que esta matí quan hem baixat a dinar al bar, tota la gent dient que era una merda, que no valia res. I segur que estava boníssima, veritat, rei. Què va? Però tampoc era per ficar-se aixina. I després, quan tornava a casa, he vist eixir unes dones del supermercat dient que havien furtat tota la compra. A tu què et pareix això? Oh, quina barbaritat! No me ho puc creure. Ni jo. I ara els amos mos acusen de lladres a vosaltres i tenen raó. Però no era elles dones les que acusaven de furtar el menjar? Sí, però després els homes en casa, en vez de recriminar les accions il·legals i marmolar-li, perquè jo t'avise, si tu arribes a furtar encara que sigui una llanteta d'anxoes, mira, jo... No, mira, tu me la fas a molir en creueta i tot. Això no ho dic. mira, no, me'n vaig de casa. Però, millor, primer t'assassine i després el debat del divorci i a veure què contestes. I per això vostra democràcia, per el divorci, pues sàpies que jo antes de donar-te menjar furtat, primer et deixo morir-te de fam. Això és el que vull jo. I parlant de menjar, què has fet avui per sopar?
Quasi, Clàudia. Mira, ara me n'aniré a Camarga i li empraré alguna cosa, que ella avui sí que ha anat a comprar. Ara torne. Molt bé, però no portes caps de conill, per favor! Molt graciosa en la fam que tinc. Sí? Ja sóc de la bo. I si li ficara unes gotetes de llima? Quin escàndalo, no? Què tal? Què passa? La policia? En el supermercat? Estan les dones furtant? La meua segur que no. Ella primer em porta caps de conill congelats per sopar, que van casa per casa, pues si arriben a vindre així, veuran. Qui és? La policia! La policia? I què vol? Inspecció per totes les cases. Ahí té el paper. Escolte, i què és el que busquen? No es faig el desmenjat. Busquem el que han furtat des de matí del supermercat. Escolte, i venen a buscar-ho així a ma casa? Això és dir-me a mi lladre. Ai, i jo què sé, a mi què em compta? Jo no tinc la culpa, jo només soc un manat. Molt bé, passa. Busque, però que consti que això és una provocació i no hi ha dret. Mira que tinc avui per sopar. Oloreu. I vostè s'ho menja? Home, conforme està el pati... Jo, la veritat és que... Mira, vidís un cap de conill. És molt bo per la diabetes. No, si jo no tinc diabetes, Però la vindrà. sap què li dic? Que jo entenc a les dones que han furtat dins del supermercat. Jo crec que tenen raó. Vostè què pensa? Vostè creu que a mi m'agrada anar casa per casa i les han del veïnat? Escolta, que vostè és policia. Policia! O és que tot això és una comèdia? No, de comèdia és, si a cas, una tragèdia. Mire, jo moltes faig mala sang de veure que la gent ens mira els policies. Gossos guardians, gossos que defensen els amos. Eixos sí que són uns lladres. Escolta, i si vostè pensa això, per què ha triat aquest ofici? Però que no veu vostè com està el pati i han dit a vostè per què està menjant-se un menú de gossos. És que no hi havia altra cosa. Pues per a mi tampoc hi era. O quedar-me en el poble amb un pare que em feia treballar amb mi i és pitjor que un patró o fer les oposicions de policia. Vostè que hagué de fer-me. Home, en aquest cas sí que és difícil, sí, però escolta, ja som molt serios. La policia és necessària. Les lleis s'han d'acatar. I si les lleis només defensen els rics? Home, doncs per això tenim la democràcia. Les lleis les podem reformar, sap vostè? Reformar! Ni reformes, ni canvis, ni hòsties. Així els únics canvis els haurà de fer la gent des de baix per si mateixa. Perquè mentre així aguantem, així no va canviar res. Això també té raó. Escolta, però... Escolta! Primer fa vostè un discurs extremista i ara a buscar els draps bruts dels pobres, Mire, sap el que li dic? Que me'n vaig. Que va
llevar. Ara, ayúdale a llevarse la Rebeca. Ay, no, gracias. Rebeca, llévate la cosa que No, se no, casa. chico, déjala. Que tu no saps que les embarassades sempre tenen fred? O si pensi que té febre i tot, pobreta. A veure si està malalta. Clar que està malalta, Pues si va de part. Ja! I com que ja? Es va dir que no sabies que estava embarassada i ara t'estranya que vagi de part? Dona, és que em pareix un poc prematur, no? No és prematur. Què voldràs saber tu? Més que ella? Si va de part, tindríem que avisar una ambulància. I anirem hospital per hospital buscant un llit. No, que tu no saps que els pobres tenen que reservar el llit un mes antes. Ei, i per què no la reserva fa un mes? Ah, i per què no l'ha reservat el seu home? Però si no ho sabia! Els Què homes... havia de fer, adivinar-ho? Els homes sempre tan còmodos. Un moment. Des de quan que està embarassada Marga? I a tu què t'importa? Dona, és que només fa 5 mesos que són casats. I no va haver puc fer antes? Que tu també eres més papista que el papa. Però si el meu amic Lluís em va dir que la primera volta que ho feren ja eren casats. Què? Que el meu Lluís va per ahí contar les nostres intimitats? Ai, per l'amor de Déu, el meu Lluís. No m'ho puc creure. Contar les intimitats al primer que passa. Escolteu, que jo no sóc el primer que passa. Sóc el seu millor amic. I em conta les coses perquè sóc més major i tinc més experiència. Qui és? La Guàrdia Civil! Bona nit. Bona nit. Què busqueu? Si no era per la nit. Sí, Se l'ha fet abans el seu company de la policia. Clar, que quan se sent vostè com un gos, Està dient-me vostè que sóc un gos? no, dia que vostès se senten com a gossos guardians. No són fills dels pobres, esbirros dels amos. No fa sol graciós, Mire, queda ahí. Un moment! Que jo no he dit això, ho ha dit un amic seu de la policia. Diu que se senten vostès com si foren gossos. Sí, vosaltres? No, vostès no, ells, els de la policia. No li voteu en quin embolic estic acabant. Pues si se senten cosas ja s'apanyaran. Ojo, està avisat. Marga, queixat i plora, filla. Què li passa? Doncs que va de part. Quan prematur! Pues si és prematura, hi ha que portar-la a l'ambulància. Ja t'havia dit jo que tenia que avisar a I l'ambulància. ja que li diu que se t'ha reservat, no mos donen llit en ningú hospital. No patiu, és l'ambulància que hem cridat a la veïna de baix. Voleu que la carreguem també? No, jo no vull quedar a l'hospital, jo vull quan el meu home. I ara sent, ella no vol anar a l'hospital, que vol veure el seu home. Que no està així perquè està treballant. I jo, sense la responsabilitat del seu home, no assumís les conseqüències. Però la responsabilitat l'assumís jo, que sóc la Guàrdia Civil. Però si ja li hem dit que és prematur. Sí, soc prematura, senyor guàrdia. I ja direm i vostè, en deixar sortir l'ambulància, a mollar el xiquet. I què fem en un xiquet de 5 mesos? No sobreviurà? Però com poden ser tan antics? Que ja som europeus! Jo no he sentit mai parlar del trasplantament d'un part in vitro. In vitro! No? Pues jo
mare que no és prematura. I el claven tot dins, el pugen i als 4 mesos el xiquet naix com si res, de categoria. Que no vull, que no donen el consentiment, que no. Vostè no és ningú, el donaré jo que sóc la Guàrdia Civil. Escolta, això és un abús de poder, ja que no ens deixem llibres tranquils, deixem-nos almenys morir i parir amb vulgar. No poden morir ni parir no pugen. Per què no? Hem de morir, ho diga la llei. No es fa el graciós, que està mirat, Bueno, carreguem la litera. No, que no pot caminar. Pinta que pots caminar, Maria. Sí. Ai, no, que em cau. Ai, Antonia, què passarà ara quan t'apleguem a l'hospital i veiem que estic prenyà d'arròs i de macarrons? No passarà res, perquè no arribarem a ningú hospital. Clar, perquè abans ens tancaran en la presó. Dona, no, que quan pugem a l'ambulància ens ho direm als treballadors i ells ens ajudaran. Endavant, fica-t'ho bé. Ai, que crec que se mereix una bolsa. I fica-me-la bé. Ai, que crec que s'ha trencat. Ai, que se l'ha
escriu cap nota. Vinga, home, va. I per què tindria que escriure't una nota si tu ara tindries que estar treballant? Com és això que ja estàs així? Això és com bloquejat del tren. Els cabrons han pujat un 30% els preus dels bitllets. I nosaltres, com a bons sindicalistes, comunistes i republicans, han fet sonar l'alarma i han bloquejat les vides. Redeu quin numeret que heu muntat. Pues clar que han muntat un bon numeret. Home, ja està bé de fer rics sempre a els mateixos. Has de dalt. I vosaltres, els treballadors, a treballar, treballar i treballar. I el jornal, pa baix, pa baix i pa baix. No em falta raó, ja t'ho dic. Ai, quina gana m'he entrat. Pater? Això és que el meu amic ja li han donat la caixa de la dalt. Este pater és ibèric segur. Què? Has tastat això? Sí, perdona, però és que no he almorzat i tinc una gana. De què és? I segur que està bo, això? Està de puta mare, bravo-lo. De què és? Que està bo. Mira, és una espècie de patet, però per a gossos exigents. Però tu m'has vist amb mi cara de gos? Prova esta sopeta a veure si t'agrada. A veure, va. Oh. Esta sopa està de puta mare. Com l'has fet? És la meva especialitat. Caps de conill congelats i el piste de canari. En raó de mi corfa y todo. Alpiste para canarios y carne de perros. La caixa de Nadal no era, no. Vaig a pinxar-me una oliveta. A veure de què és. Ja! De què? Però no menges l'oliva, que és l'oliva del teu fill! Però què dius l'oliva de teu fill? Quin fill? Pobra criatura! A poc a poc. A tampoc? Vaig a explicar-te. Explica-me perquè no entenc res. Saps què li diu el papa a la teva dona en somnis? Que el papa parla gaire de mi? Sí, que la teva dona estudia polaco per parlar en el papa. I què li diu el papa? Hija mía, no tengas la pastilla que el pecat y morirás. Però si Marga no se la pren! ¡Ajá! ¡Ya ho sabies, Bord! Qui te ho ha dit? A mi ningú. Marga no pot dir fills, per una malformació que ara mateix no li passa. Tu sí que tens una maltransformació dins del teu cap. La teva dona està saníssima i pot tindre fills. De fet, el teu. Marga un fill? De què tant? Des d'ara mateix, prematur. Marga embarassat? Però si no tenia pacte! No tenia panxa perquè se l'envenava. Però Antònia li l'ha desenvenat. I què n'ha aparegut? Una panxa de 9 mesos o de 12, Què m'ha paregut? Que estàs prenent de pèl! Sé que no, que així mateix s'ha trencat aigües i les ha tingut que replegar jo. Les àvies? Porràs, aigua, no era Zamorra. I també hi havia unes quantes olives con les que s'ha fixat. Jo també, Joan! Vols dir una volta a on està la meva dona? Jo què sé, si haver reservat l'habitació no ho sabia. A lo millor estan en el ginecològic. Allí és on fan els trasplantaments de xiquets. Transplantaments de xiquets? Digue'm una volta on està la meva dona! Tranquil, tranquil. Ara te ho compte. Però abans d'explicar-te el que fan allí, assenta't. Allí agarren a una dona embarassada. Embarassat?
desbatant! Xica! Què fas? Vaig traure'm les bolses, o no vols que les portes i sempre? No, així a casa no vull jo menjar portat. I pensar-ho, ara on anirem a l'horta de la meva sogra i ho deixarem tot. Ara faré una panxa i morarem. Ai, que no adronya. Que ja no puc més. Filla meva, ja quedes poqueta cosa. Mira, Nyas, a parlar espavilar. Què li dic jo ara al meu Lluís, quan te'n vega sense panxa i sense xiquet? Això ja ho tinc jo pensat. Li diré que has tingut un embaràs, però histèric. Això molt despatxa. Una dona es pensa que està embarassada, però a l'hora de parir, en comptes de tindre un xiquet, crearet, aire. I a quin sant ha tingut un embaràs histèric d'això? Ai, a Sant del Papa, que el digué que tenies que tindre un fill, però que has tingut un xiquet, però d'aire. Ai, per què no mos deixem estar de bolses, de panxes i d'aires? I ho portem tot en bolsetes. Això, i en seguida la policia mos coa. No, dona, no. Ai. Mira, Antònia. Ai, que per allò va Maria, la veïna del quart. I també està embarassada. Mira-la com corre la tia. I darrere el seu home. I està geperut. Ai, saps què et dic? Que t'acompanyen. Va, ara agarro l'esclau i els dos viatges tot fora. Ai, avui sí que és el dia de la mare! Tota l'espera caminant i ni rastre. Estic rebentat! Tinc els peus inflats. Tots els hospitals han recorregut i ja t'han dit que la teva dona no està ingressada. Però conforme està la sanitat avui dia, això no és fiament. Que mira, a mi se'm molt mal, però me'n vaig a treballar si no sé cap descomptaran diners. Alto ahí! Multa per interrompre l'autoritat. Multa per riure de la policia. Alto ahí! Paren! Hi ha hagut un accident i ha volcat un camió i pot explotar. També això manos del terratrès. Vosaltres! Arrere! Inspector, Ai, és vostè, així troba. mire, així posa sosa càustica. Això no explota. Això posa en el sac, però no sabem el que hi ha dins. Mire que és vostè desconfiat. Ja veurà com no explota. No, el sac no sé si explotarà. Però el que vaig a explotar vaig a ser jo. Sap que encara no m'ha agitat des d'ahir? Mira! I vosaltres què? Qui es diu? Alçar-vos a l'autobús, pitjar a la cadena, eixir, fitxar, altra volta a l'autobús, a pressa, sempre a pressa! Ai, qui vos fes queixa? Poses en el meu lloc. Jo en el seu lloc, senyor inspector, retiraria estos sacs així, perquè si és sosa càustica, començarà a bullir i càustic vol dir que crema, sap vostè? Pues mire, sap el que li dic? Que té vostè tota la raó. Ale, valen agarrant de sacs i carregant. Quines idees que el passen pel cap, en el bombago que tinc. Però aquells què fan? Allà estaran portant-se sacs, clar, és un que han vist que dins estan plens de sucre i de farina i ens els estan emportant. A part de vostès, estan construint l'autoritat. Vosaltres, lladres, sacs! Però agarrem! Escolta, Joan, farina i sucre. Per què no m'ho emportem un parell de sacs a casa? Què dius, home? No podràs ficar-te a l'altura de xaixaitola. Jo no vull res que no siga meu, ja t'ho va dir també. Mira, se m'havia oblidat el teu. Demà mos tiren a tots al carrer. Mos tiren a tots perquè tanquen la fàbrica. Però per què tanquin la fàbrica si es va bé? És tenen igual. Se m'ho porten tot al Brasil, que allí la mà d'obra és més barata i la gent no protesta tant com nosaltres. Sí,
dones que creuen el carrer. No són les nostres? Ah, no pot ser, estan les dues embarassades. Però quina casualitat! Però se l'hem tot de la nostra finca! De veres? Che, ara què fem? La Guàrdia Civil mos ha seguit. No ho sé el que fer, però venen a per tu. Així que anem per ací i així ens despistarem. Au, tira-hi. Ai, ara, entra, Marga. Ai, que entregadeta que estic, eh? Si és que parecem estibadors, tant de descarregar i carregar, descarregar i carregar. Filla meua, sempre queixant-te de tot. Quina dona! Encara com que no m'he casat amb tu, senyor, perquè quina dona, eh? A veure... Ai! La sopa que se m'ha agarrat. Ai! Pues si això no vol dir... Ai! Això és que m'has apagat el foc. Ai! Això és el gas. Ai, el gas ha obert. Obri! Obri la finestra que es ventila tot això. Si és que encara explotarem, si és que explotarem. Ai, però si així... No fa olor a gas. Això se me l'han tallat. Pues així no res em tallarà la llum. Qui és? Qui és? Li porten les entrades pel Teatre de Santa Cecília. Això és els que han comanat el Remone. Ara vaig. Però vostè sí? Esteu secretets de les dos. Ja vos he pillat. Vaja. Com creixen les panxes últimament? Mare de Déu, que això s'acabarà mal. Enhorabona, senyoreta, perquè no ha perdut el xiquet. I vostè? L'enhorabona també. Perquè en 5 hores va fer l'amor. S'ha quedat embarassada i està a punt de parir. Quina velocitat. Vinga, tragau totes les coses que heu furtat al supermercat. Però vostè de què parla? Què diu? No us fa sola sabuda que estic començant a enfadar-me. Vostè creu que és normal que totes les dones del veïnat s'han quedat embarassades al mateix temps? Què és això? Ara li ho explicaré jo, home. Això és per a celebrar l'onomàstica de la patrona Santa Eulàlia, que era una dona que no es podia casar ni tindre fills, però a 60 anys es quedà embarassada. Per això totes les dones mos passegem 3 dies en una panxa de 9 mesos. Vaja, quina tradició, no? Passegem. Quina tradició més bonica per això. Totes se carreguen en veritat del supermercat. Vinga, va! Tragau tot el que heu furtat! Com que farà? Arrencar-nos la roba i advertís que serà víctima de la maldició si a mi em toca obsoltar. Quina maldició! Ah, la mateixa que caigué sobre l'home de la Santa, que no s'ho creia i li va dir: Eulàlia, vine ací i ensenya la panxa. I Santa Eulàlia anà i s'obrigué el vestit. I del vestit li brollà una cascada de roses. El vell, al veure-ho, li se nublà la vista i es quedà cego de repent. I de les roses rasque un xiquet de 10 mesos, que ja parlava i tot. I li digué: Mare, el senyor el perdona. I li tocà el cap per la maneta. I l'home es va morir de lo més amunt. Ja acabat? Molt bé. Ensenya'm les roses. Com vostè vulgui, però jo ho assumís les conseqüències. L'assumís jo, que sóc la Guàrdia Civil. Pues vaja, vine sí. Nos destaparem les dos jusquetes. Santa Eulàlia de Montracte, qui no crega en el miracle es queda cego de l'acte.
que ja està tot. Ara, vaig a ser i a passar-ho bé. Això què és? I ara qui apaga la llum? La llum? Quina llum? La llum, que no va! Jo ho veig tot perfectament, ja ho veig. Yo también, yo vengo. ¡Qué maravilla! ¡Ay, Alberto, ya me encanta la luz! Això és el que te va perdre la maldició. Vinga, deixa'm estar de broma i ja obliga la llum o una finestra. ¡Ay, pero si la finestra está oberta! Antonia, alumbra la finestra. Ara duré a la finestra. Vinga, mire, veu? Mire, així està la finestra. Mire, si es veu tot perfectament. Estoy como una perfectament! Quina llum i quin sol. Però què dius? No veig res, per favor. Porta'm a la porta, que funcionarà. Ara, doncs vaig a ser, sí senyor, sí. Vaig a ser i a passar-ho bé. ¡Ay, ay, que yo creo que se ha trencado el cap! No, això és que ens hi quedi tocant el cap en la maleta. Que fotre, la maleta! Ai, em pensa que li s'ha parat el coll. ¡Ay, no es por amor, veritat! Ai, em pensa que li s'ha parat el coll. ¡Ay, pero tú ves, tú y el dos mirables! Ara, què fas? Què fas? Fica la respiració artificial. Dona, que això ja no s'estira. Ho tens que fer com els pegats, aixina. Clar, mare, ni pensar que el guàrdia civil. I que entrem el joc i que em pega. Ni pensar-ho. Pesa-lo tu que no volar-la i ves llover. Sí, dona, mira l'altra. Ai, ai, que necessitem ficar l'oxigen. Mira, ves a agarrar un flau de la bicicleta del meu marit. Mira, Millor vaig
ahí no cabrán. Estos también. I la lumbar. La tinc desfeta. Estic rebentat. Això l'he treballat. Jo tenia que haver sigut patró. Mare de Déu. Mira... Marga! Ja l'he escoltat el xiqueto o no? Ai, ja va arribar. Antònia! L'Antònia no marxa, ho sabia! T'has fet el trasplantament? Una miqueta. Què vol dir una miqueta? Vam fer la cesària? Xicoteta, que damunt. ¡La puta vez no! ¡Marga! Pues mira, yo no sabía qué decir. ¿Y ella cómo tenía que saber si era la dormida? Ai! Que tu te l'has fet experta? Escolta, això quin entorn és? Matia, no t'enfades. Senta't una miqueta, per favor. Jo estic bé, jo estic bé. Si tens tan bon, sí que tens bona cara, sí. Li diu quina panxa de la Antònia. Es pareix que es menegi i tot. Antònia, em deixes tocar una miqueta? No. Ah! Tú no toques res. Escolta, que si li ha fet el trasplantament, també és fill meu. Sí, clar, i jo què? Un cero a l'esquerra. I totes les pessetes per Antònia. No. Buenas. Es va passar. Vale! Pensa qui és? Però què fas així? Quina sorpresa! Passe, dona, passe! Mire, se'n recorda vostè del meu amic Lluís i la meva amiga Marga? Perdoneu, però ma mare se'n va una miqueta. No comencem, que jo no me'n vaig gens, Ai, si és la meva Antònia! Ai, què m'estàs, filla? Cada dia més jove. Mare, aquesta no és Antònia. Antònia està així del llit. Em deia que està malalta. No, mare, està esperant un fill. Ah, mira. I on se n'ha anat? No et preocupes, el doctor andarà tornant, ja veuràs com no. Però si està ahí, mira, està fet un home. Mare, que este és el meu amic. Ah, això està molt bé. Els pares tenen que ser amics dels fills. Senta, per favor, una miqueta. Ai. Què venia a dir-vos? Ah, venia a dir-vos jo que vos tiren al carrer. Què? Però qui? Qui deve ser el propietari? M'han enviat una carta. S'han equivocat de direcció. Tim, llig i veuràs. Diu que fa 4 mesos que no pagueu el lloguer. Mare, això és impossible. La meva Antònia paga religiosament tots els mesos, veritat, Antònia? Religiosament. No, sí, dona igual. Aneu, mira, tots els veïns al carrer. Ho ha dit el comissari, que van casa per casa. És de veres. Antònia, així diu que ja fa 4 mesos que no paguem l'alquiler. Vols dir-me què passa? Parla! No xilles, que assustaràs al xiquet. Perdona, per què no has pagat? Pues perquè entre els dos no guanyen prou ni per pagar el lloguer, ni la llum, ni el gas, ni l'aigua, i menys per donar-te de mal menjar. Ay, Luis, que yo también te he de decir una cosa. Yo tampoco he pagado el lloguer. Però, dona, per què no m'ho has dit? I què haveres fet tu? Furtar? No, multar no. Però jo supose que... Supose que haveres blasfemat en 5 idiomes. I m'haveres dit que per quina vegada el que planes en fi. Marga, dime per favor que per lo menos la llum i el gas l'has pagat. Sí, la llum y el gas, sí, eso sí. Vinga, dona, no plores que li faràs mal al xiquet. Ah! També vos duc unes cosetes que són
faltava! Vinga, Marga, dis-me tu també que sóc un imbècil! Pues sí, imbécil, imbécil. Pues no, senyora, no sóc un imbècil. Jo veig i comprenc com són les coses. I perquè t'enteres, entenc que la política del partit és una merda. Perquè no li se poden dir a eixos grans patrons: deixeu-nos respirar un poc més. Siga vostè més amable, siga més humà, siga més comprensiu, siga vostè més demòcrata, socialdemòcrata o liberal, siga alguna cosa, no? No! Però l'únic que serveixen ells és per agarrar-los en un pessic, tirar-los al vàter i tirar de la cadena. I comprenc que els obrers estigueu cabrejats, perquè jo també ho estic. Però la ràbia que tinc dins de mi no va contra tu, Antònia, sinó contra tu mateix, perquè ens hem utilitzat. Per què collons el partit no està així amb vosaltres ajudant-vos? Sabeu què vos dic? Segurament demà llegirem en tots els diaris dient que som una manada de xorissos lladres, de sinvergüences. Però ja em dóna igual. Em dóna igual. Em dóna igual perquè el tinc a tu, Antònia. I ara que estem aixina, t'ha de confessar un secret. Jo també he furtat. I este també. Ara sí que me l'has pegat. Mira, voy aquí. ¡Saco de farina y sucre! Les dones s'han posat a descarregar el camí del menjar! Mireu aquells enterrats, estan tirant de tot, tu! Mireu, mireu, allà una banda l'escopeta en tot. Ai, mireu, mireu, estan tirant-se tots a matar. Che! Agarrem el armari i tirem-lo vosaltres també! Miracle! Miracle! Santa Eulàlia va tornar a vista! Que dolor! ¡Soc mare! Soc mare! Vaig a contar al quartel! Ahora, Antonia, ¿me pots explicar que com guàrdia civil prenyat és el armari? Pues ara te ho explicaré. Pues veuràs, Joan, Pues veuràs, Lluís, ahir aniré al súper. ahir anem al súper. I estaven totes les dones chillant. Así, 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 así lo pague. así, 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 así lo pague. Así lo Questa sera cambia la mia vita, questa sera, non voglio fare più l'abbandonata, non voglio fare, quante lacrime buttate via, quante notti con la nostalgia, lui diceva che era colpa mia, soffocavo la sua libertà, gli dicevo senza di te, cosa farei senza di te, e ho capito che non si deve dire mai la verità. Se un giorno ti scoprissi innamorata, no, non devi dirlo mai, tienilo per te. Gli dicevo senza di te, cosa farei senza di te, e ho capito che non si deve dire mai la verità. Ecco perché faccio questa festa senza di te. Festa, ma che bella questa festa, ma che bella questa festa, questa festa senza te. Questa sera sono più contenta, è ritornato che aspettavo tanto, non sembrava più neppure
senza di te e ho capito che non si deve dire mai la verità. Se un giorno ti scoprissi innamorata, no, non devi dirlo mai, chiedo per te. E mi ha detto senza di te cosa farei senza di te e ho capito che non si deve dire mai la verità. Ecco perché faccio questa festa insieme a te. Festa, ma che bella questa festa, ma che bella questa festa, questa festa insieme a te. Se un giorno ti scoprissi innamorata, no, non devi dirlo mai, chiedo per te. E mi ha detto senza di te cosa farei senza di te e ho capito che non si deve dire mai la verità. Ecco perché faccio questa festa insieme a te. Festa, ma che bella questa festa, ma che bella questa festa, questa festa insieme a te. Festa, ma che bella questa festa, ma che bella questa festa,